de la C16 a Manresa. No volem pagar. Ja ho sé, ja. Diu que l'empresa Autema us informa que la conducta consistent en no pagar peatge podria ser constitutiva d'una infracció del Reglament General de Circulació. Doncs serem uns quants milers, espero. Mira el preu. Aviam si ho vol posar en verd. No, no estic gravant, no estic gravant. No t'hem gravat. Hòstia, aquest senyor, això que m'ha gravat aquí, la senyora. Que sàpiga, hòstia, l'has conegut. Que sàpiga que... Si em fas una denúncia i no sóc jo, també te la faré. Jo li dic una cosa, a la matrícula aquella està denunciada perquè surto jo, la meva cara, i estava amagada, o sigui, ha fet el mateix que l'altre dia. És que és... Home, esclar, s'ha d'enterar tothom, per això ho pengem al YouTube. Sap que les imatges són privades. I aquí posa zona videovigilada i m'estan gravant a mi. Vostè m'està gravant a mi, ficat per YouTube. M'estan gravant a mi vostès, també. O sigui, vostès em poden gravar i jo no els puc gravar a vostès? Sí, home, ja pot denunciar el que vulgui. Ja pot denunciar el que vulgui. Ens veurem als jutjats, doncs. Tu, Rai, que t'ho paguen, no? Si vas al jutjat t'ho paguen, no? A mi no, perquè saps què passa? Som autònoms i portem 40 anys pagant autopistes. I som autònoms, i portem treballant. No passa res, eh? No passa res. Bueno, doncs ja vindrà el que sigui, home. No el pots posar en verd? Bueno, en verd ja veieu que no el pot posar. El tio s'ha posat de mala llet i tal. Però bueno, és igual. Continuem el trajecte, m'és igual que no el posi en verd.